Bona tarda a tothom i gràcies per la seva assistència. Avui us proposem la conferència La consciència del cos, mesures per aprendre a cuidar-lo. Donem la benvinguda a la nostra convidada, la doctora Carmen Monviedro, especialista en Biologia i Medicina de l'Esport, exbecària de la Fundació Crèdit Andorrà i com a tal membre de l'Associació de Becaris. Com ser conscients d'aquest cos? Què fer per cuidar-lo? Començarem fent una miqueta de repàs de què ha passat amb les campanyes mediàtiques que han fet fins ara, ja que hem començat amb una campanya mediàtica. Les campanyes mediàtiques han tingut molt, molt bon resultat i de fet han aconseguit que la gent cada vegada faci més exercici, però hi ha coses que ens confonen, hi ha termes que no queden clars del tot. S'ha vist de que si tenim uns pensaments positius, una bona manera de mirar-nos les coses, tenim un millor estat de salut. Hem de ser conscients de que l'estat de salut és una cosa que té que veure no només amb el cos, que és el tema que parlarem avui, sinó que també té que veure amb menjar bé, amb estar content, amb fer activitats que realment ens aportin coses importants a la vida, no? El cos, en principi, és intel·ligent, és molt intel·ligent, però el que ens passa moltes vegades és que el tenim aquí una miqueta de costat, no? El tenim per fer-lo servir sempre que faci falta, però no el mimem prou, no el cuidem prou. Els nostres músculs lluiten sempre contra la força de la gravetat. Si no tinguéssim la força de la gravetat, segurament no tindríem tants problemes, però han d'estar tot el sant dia lluitant contra aquesta força. Llavors, per exemple, si considerem veiem un cap, no és el mateix tirar-lo cap enrere que cap endavant, i són diferents els músculs que treballen en funció de quina posició tenim. No podem fer treballar sempre els mateixos músculs, és a dir, si estem davant d'un ordinador, el cap penja cap endavant i sempre fem treballar els de darrere es carreguen, es cansen, i l'única cosa que demanen a crits és que algú se'n cuidi d'ells, no? Parlarem una miqueta de quines són les postures que s'ha de tenir clar que s'han de tenir davant d'un ordinador, per exemple. S'ha de mirar que la vora superior de l'ordinador i dels ulls estiguin a la mateixa alçada, s'ha de mirar que els colzes estiguin rectes, s'ha de mirar que la cama estigui no ben bé 90 graus i una miqueta més, s'ha d'intentar posar una petita alça a nivell dels peus, s'han de tenir els peus separats, i els avantbraços, els colzes, han de tocar el cos, en principi, més que res per això que parlàvem d'aquesta força de gravetat, no? Han de caure. Si no, estem així i hi ha alguns músculs que han d'estar aguantant tot el dia que estiguin una miqueta oberts. Per tant, totes aquestes coses s'hi ha de pensar. Però, què passa? Que desgraciadament, qui és de tots els que estan aquí que té una fantàstica cadira i un fantàstic... Bueno, pues això desgraciadament no passa. Però sí que s'ha d'adaptar la taula que tinguem en el nostre cos, evidentment. Una cosa molt freqüent que fem en una taula normal és treballar amb l'ordinador a mig avantbraç. Hem d'apoyar tot el colze, perquè si no el braç és un membre suspès i l'ha d'estar aguantant tot el sant dia. Si és que treballem 8 hores davant de l'ordinador, doncs són músculs que són relativament petits i que tindran al llarg del dia i al llarg de la setmana i al llarg dels mesos realment problemes de sobrecàrrega. El concepte d'autocuració és una de les coses que tocarem avui perquè és important a l'hora de cuidar-nos del cos. Què passa? Que els sistemes de salut estan en crisi. No és que la crisi faci que els sistemes de salut, això segurament també hi té a veure, però què ens ha passat durant molts anys? Ens ha passat que la medicina tradicional ha tractat símptomes, que és el que dèiem abans del síndrome del túnel carpià. I aleshores què passa? Pues que, per exemple, tenim mal d'esquena, ens donen uns antiinflamatoris, ens quedem sense dolor i fins a la pròxima crisi, no? A veure, això no podem tractar el cos tan separadament. Hem d'anar cap a un tipus de medicina que sigui més global, cap a un tipus de medicina que consideri el cos com una unitat dinàmica, que confia en el potencial d'autocuració de l'organisme, que el tenim, i molt important. Les neurociències, per sort, han sortit i ara ens és molt més fàcil de mirar aviam què és el que fa el cervell. Tots els nostres pensaments i les nostres emocions impacten en el cervell i ara, per sort, doncs, podem veure què és el que fa amb proves tipus PET o escàners o ressonàncies. Tot això ens ha ajudat a replantejar-nos què és el que vol dir la intel·ligència emocional. La intel·ligència emocional és la capacitat que té un individu per detectar les emocions i els sentiments propis o dels altres i saber diferenciar
perdó, saber diferenciar-los i utilitzar aquesta informació per guiar el seu pensament i la seva acció. L'autotest també és molt subjectiu. Depèn del nivell d'estrès, depèn de les emocions que hem sentit aquell dia, depèn del nostre estat d'ànim i depèn de la percepció que tenim de la nostra vitalitat. Abans ha sigut aquí on ens havíem quedat quan hem canviat. Lo de l'autocuració i el fet de que la nostra, el tipus de medicina fins ara cuidi sobretot o tracti sobretot els símptomes. Per exemple, un mal d'esquena, comencem això, amb tractar-lo amb antiinflamatoris, després si tenim sort ens envien a fer una miqueta de fisioteràpia, després de la fisioteràpia, normalment el fisioterapeuta quasi bé sempre diu has de fer aquests exercicis aquests i aquests. Què passa? Que la gent els fa un mes, dos mesos, i després se n'obliden, fins que tornen a tenir una altra crisi al cap de 3 o 4 o 6 mesos, o a vegades hi ha més sort i és al cap de 2 anys, però es tornen a contracturar normalment els mateixos músculs perquè la gent fa més o menys les mateixes coses, té la mateixa feina. Aleshores, és això que dèiem, d'anar cap a un tipus de medicina global. Què passa? Que com que el sistema emocional és tan ràpid, com aquell que diu sempre ens pot, què passa? Es manté sempre en alerta. Quan percep qualsevol perill, doncs connecta l'alarma i llavors respon a tots aquells records. Funcionem com si diguéssim amb carpetes, no? Guardem una sèrie de carpetes, una situació que ja ens ha passat abans, hem tret una sèrie de conclusions, l'arxivem i qualsevol situació similar a aquella traurem la mateixa carpeta i farem coses similars, no? Això no és el millor que hauríem de fer, però com que funciona tan ràpid es dispara tot sol i l'emoció ja ha sortit, no tenim temps de controlar-la. A partir d'aquí les reaccions instintives s'apropien de nosaltres, com aquell que diu, s'apropien de nosaltres i tot l'estrès psicològic ve del fet que aquest cervell emocional es vol protegir de qualsevol cosa que li faci mal. És a dir, de sentir-se jutjat, de sentir-se abandonat, de sentir-se rebutjat, de sentir-se víctima d'injustícies i de sentir-se culpable. És a dir, tot lo dolent, com aquell que diu, reacciona de seguida, no? Hem de ser conscients que el cervell, el sistema nerviós i el sistema hormonal estan tots ells interactuant l'un amb l'altre tot el dia. I estan reaccionant a aquest fenomen de la consciència. Sabem que l'ésser humà només és conscient d'un 5% de totes les activitats que fem en un dia. El 95% prové de l'inconscient programat, és a dir, d'allà ja hi podem fer molt poc. Què és la consciència? Pues és la capacitat de percebre una realitat. Però què passa? Que hi ha moltes maneres de percebre aquesta realitat. En funció de quins circuits del cervell utilitzem en un moment determinat i com reaccionem, no? Per tant, és important que tinguem clar que no és el cervell el que genera la consciència, sinó la inversa. És el nivell de consciència de cada individu que determina quines parts s'activaran d'aquell cervell. El cos fa d'intermediari de tot això, que és el que ens importa en la conferència d'avui. I si l'observem, veurem que constantment ens passa senyals perquè puguem rectificar. La relació cos-ment. Hauríem de ser conscients de que les emocions les sentim amb el cos i no amb el cap. Per això, si estem molt nerviosos, fem una gastritis, per això, si se'ns contracturen molt els músculs cervicals, acabem fent un mal de cap de mil dimonis. Totes aquestes coses que semblen tan normals, hauríem de començar a establir el lligam. De canviar la ment a través del cos, és una cosa de les que hem de començar a posar en pràctica. Per entendre això, ho entendrem més fàcilment si pensem que els pensaments negatius durant un minut, només durant un minut, deixa el sistema immunitari en una situació molt delicada durant aproximadament 6 hores. Imagineu-vos el que està estressat, no un minut, sinó 10, i si no 10, no, 20 o 30, doncs imagineu, anem sumant, no? El distrés, que és l'estat d'angoixa permanent que manifesten moltes persones avui, produeix canvis en el funcionament del cervell, lesionant neurones que estan relacionades amb la memòria d'aprenentatge, amb la capacitat intel·lectual. Per què? Doncs perquè deixa sense reg sanguini unes zones del cervell que llavors ja no som capaços de prendre les decisions adequades. Per tant, un valuós recurs contra la preocupació és portar l'atenció cap a la respiració abdominal, per exemple. Això és un exemple,
que té la capacitat de produir canvis en el cervell. Quins canvis? Doncs afavoreix la secreció de serotonina i endorfines, que sabeu que són les hormones que estan relacionades amb estar bé, o millora la sintonia entre els dos hemisferis cerebrals. Per tant, és molt important treure el foc d'atenció de tots aquells pensaments negatius. És el que diem sempre, quan tenim un problema li donem voltes i voltes i voltes. Això no es pot fer. No es pot fer perquè si no ens carreguem el nostre sistema immunitari. Meditar és una altra cosa, que quan la gent parla de meditar diu, ui, això que ho facin els que en saben. O els que... No, és molt fàcil. Per exemple, tots coneixeu el cardiòleg, el doctor Fuster. Jo recordo que vaig començar a meditar jo quan vaig llegir en una revista que ell meditava, així una revista de carrer, i perquè deia que dormia 4 hores, però que cada dia meditava pues, mitja horeta per poder-se planificar la jornada laboral que la solia tenir molt carregada. No? Meditar no cal utilitzar tècniques hipercomplexes per començar, no. Cal entendre que si som capaços, per exemple, de despertar-nos a poc i estar uns instants relaxats i abans d'obrir els ulls i això ens produeix plaer, doncs ja és una cosa, un factor de meditar. Mirar el cel de la nit i quedar-se meravellat davant de la seva immensitat, una altra. Aspirar un aroma deliciós que ens desperti tot tipus de record, una altra. Seure al costat d'un riu mirant el pas de l'aigua i percebre una gran sensació de tranquil·litat, bueno, tot això. Si tot això ens ha passat alguna vegada, ja hem experimentat què és la consciència de la meditació. Per tant, no és tan complicat que això, no? És qüestió de posar-s'hi, és com les tècniques de respiració. Hi ha uns mètodes de moviment conscient, que aquests ens afecten al cos directament, que és el que hem anat parlant una miqueta al llarg de tota la conferència, i és que hem de ser conscients de cada moviment que fem. A vegades no tenim que fer exercicis excessivament sofisticats ni molt complexes, no. L'única cosa que hem de pensar és que en el mateix moment que estem fent una flexió de la mà, estem aguantant un canell, estem fent una flexió de la columna, per exemple. Tenim que mirar què ens està dient la columna lumbar, què fan els glutis, què fan els adductors. Només això ja és un mètode de moviment conscient. Si l'apliquem, veurem que és fàcil, molt fàcil. Perquè el que passa és que no volem ser conscients de que el nostre cervell és molt plàstic. De fet, el nostre cervell té la capacitat de seguir inventant, de seguir descobrint noves maneres d'actuar i de pensar, i el que ens passa és que ens autolimitem. Pensem, no, això quan som grans ja no podem fer-ho. No? Quan som grans, s'ha vist allò que ens explicaven abans, no, ja es moren la meitat de les neurones a partir dels 50, ja... No, les neurones, clar que se'n moren, però n'hi ha moltíssimes que connecten de mil i una maneres i que tenim la capacitat de fer això. O sigui, per això cada vegada hi ha més gent de 70 anys que s'apunta a la universitat, no? Per exemple. Aleshores, hem de descobrir això, noves maneres d'actuar i de pensar. Així el cervell es desenvolupa, transcendit els seus límits, millora la flexibilitat mental i del cos al mateix temps. Hi ha un mètode que a mi m'agrada moltíssim, que és el mètode de coherència cardíaca, que està basat en el principi de sincronicitat per ressonància dels sistemes oscil·latoris. Això sona molt raro, però us explicarem un exemple que en el 1850, en el pont d'Angers, va passar un exèrcit que, com que anaven tan ben sincronitzats a nivell de la marxa, sabeu que els ponts tenen una vibració, doncs el pont es va trencar. I desgraciadament van morir 200 soldats. No? A veure, això només per explicar-vos de que aquesta sincronicitat és molt potent. I tenim un cor que és el més potent oscil·lador biològic. És a dir, el nostre cor quan marca la freqüència cardíaca és molt potent. Això es mira amb uns gràfics. I aquests gràfics es veu que la variació d'aquesta freqüència cardíaca està molt lligada al tipus de pensaments i d'emocions que cada persona té quan s'enregistra, i es veu que els pensaments i emocions elevats creen un estat de coherència biològica que fa que la persona es trobi molt a gust i molt bé. Els pensaments i emocions negatius surten a la gràfica i hi ha un estat de caos biològic que és el que produirà pues, totes aquestes malalties d'avui en dia, encara que sigui al cap d'anys. No? I només per acabar, volia dir-vos que és important que prenguem consciència no només del nostre cos, sinó de tot el conjunt, que agafem compromís i que tinguem la responsabilitat perquè això funcioni.